concret, se la fa seva sense parlar amb els afectats i sense tenir en compte de qui és competència, demana que la votem. Avui, a més de fer el de sempre, li roba la cartera al PP, doncs agafa una proposta que fa poques setmanes que es va debatre al Congrés dels Diputats via PNL, en la qual demanava la derogació d'aquest Real Decret. Un Real Decret de l'any 2021 que va entrar en vigor el 2 de gener del 2023, ara farà més de 2 anys, i que, a més, a part de la regulació, prové de la directiva de la Unió Europea del 2015. Esquerra Republicana, tant al Congrés com a la Paeria, fem i diem el mateix. I som conscients i entenem les queixes del sector de l'hostaleria i el turisme, que sabem que elevaran les seves reivindicacions en àmbits europeus perquè insistim que el cuore de la queixa sobre l'excés de dades ve de la normativa europea i sobre uns condicionants tècnics que entenem que amb una mica d'entesa amb el Ministeri d'Indústria i Turisme han de ser solucionables. En tot cas, per fer de mitjancers amb el sector, des d'una voluntat propositiva i d'escolta hi serem. Però ja ho hem dit i ja ho hem advertit en diferents ocasions. Tothom que entri a la porta de la Paeria de la mà de l'extrema dreta amb nosaltres, que no hi compti. Per bones que vulguin ser les possibles intencions que s'hi amaguin. I en aquest cas, a més, les intencions no són bones. Mentre Vox es queixa dia rere dia de l'alerta terrorista i de la necessitat de col·laborar amb els cossos de seguretat per millorar aquesta, ara demanen que els establiments hotelers no reclamin tantes dades perquè això pot interferir amb la privacitat de les persones. En què quedem? Estan d'acord en infiltrar-se en moviments socials i independentistes, infectar telèfons mòbils d'adversaris polítics amb programes espia, però no estan d'acord en que els reclamin el correu electrònic i el DNI quan van a un establiment hoteler. Continuaré a la segona. Gràcies, alcalde. Gràcies, senyora Costa.